Hola, Mans de l'Art. Ens situem a la sala 2 de la Galeria dels Uffizi, on hi trobarem tres obres molt similars: Les Mare de Déus amb Nen, de Cimabue, de Duccio i de Giotto, i ens podrem preguntar com és que tres obres que tenen la mateixa temàtica, pintades amb pocs anys de diferència, dues es porten uns 5 anys i amb l'altra uns 25, a la mateixa ciutat, són en canvi estilísticament tan diferents? Una resposta típica podria ser perquè són tres artistes diferents. Amb això posaríem l'accent en l'artista. Però això ens crearà un problema. Com explicar llavors que un mateix artista pinti obres de la mateixa temàtica per a clients diferents, fent servir codis i estils diferents? I una qüestió encara més de fons. Per què canvien els estils? Per què Cimabue, Duccio i Giotto no van seguir pintant com ho feia el maestro de la Santa Àgata que ja hem estudiat en un vídeo anterior? Sovint es respon apel·lant a la creativitat, a la personalitat de l'artista, a la seva sensibilitat estètica, però això tampoc ens serveix. Si l'artista és tan autònom i només ha de fer cas a la seva creativitat, per què en el Renaixement cap artista la inspiració li va dir que pintés un quadre abstracte? Per què la majoria d'obres encarregades pel sector més ric aristocratitzat de Florència són d'estil gòtic internacional? Per tant, l'artista pinta el que li dicta la seva inspiració o el que li dicta el client? Preguntem-nos també per què una determinada visió de l'art fa servir termes de la teologia per parlar de les obres: inspiració, creació, bellesa, sensibilitat, creativitat. I finalment, qui i per què s'atribueix a una obra una mena de valors especials que la converteixen en art? Comparant aquesta obra amb la del curs sobre la Maestà de Pisa, o la de Duccio, o la de Giotto, ens podem preguntar: estava més inspirat el maestro de Santa Àgata que Duccio? O els dos tenen una mateixa sensibilitat davant les Mare de Déus? És millor la Mare de Déu de Duccio que la de Cimabue? O la de Giotto que la de Duccio? O per què es considera que Giotto supera els altres dos? Des de quina perspectiva es pot respondre aquestes qüestions? En definitiva, quina de les tres és més bona, és més artística, està més ben realitzada, és més expressiva o sensible? Qui va estar més inspirat? La nostra hipòtesi és que les tres estan al mateix nivell. Llavors, ens cal analitzar què està codificant i significant cada una de les tres pintures. Respondre a aquestes qüestions requereix definir algun criteri per a valorar una pintura, i no serveixen els que en resulten dels formulats a partir d'allò que em transmet, d'allò que em fa sentir, d'allò que ens commou, ens comunica, o del fet que m'agradi o no m'agradi. Aquests criteris i valoracions parlen de nosaltres, però no de l'obra. Si la comparem amb la Madonna de Pisa, podrem establir un parell de postulats. En primer lloc, que en art no hi ha progrés en el sentit que la bidimensionalitat que trobem a les obres anteriors no és a causa de la incompetència amb la perspectiva, una manca de tècnica, un tractament arcaïtzant o malaptesa compositiva. En segon lloc, en observar canvis respecte a obres anteriors, ens haurem de preguntar a quins nous receptors s'adreça l'artista i per què els models anteriors ja no són útils al nou gust de qui respon i per què. Des d'aquestes dues primeres consideracions, haurem de veure la Maestà de Cimabue com una obra bàsica per a comprendre el canvi sociopolític i, per tant, estilístic que es va produir en la pintura florentina de finals del segle XIII. Pel que fa a la fitxa tècnica, no es coneix ni la data exacta de la seva realització ni qui la va encarregar. Unes fonts indiquen una data al voltant del 1285-86, altres sobre el 1280, és a dir, abans o després de l'execució dels frescos de la Basílica Superior d'Assís entre 1272 i 1280. Des del temps de Vasari s'atribueix a Cimabue, de nom Cenno di Peppi, llegim a les Vite. En les seves figures, Cimabue va despullar en gran part a la pintura de l'estil grec,
com palesen a Florència les primeres obres que va fer. El dosser de l'altar de Santa Cecília i a Santa Croce una taula d'una Mare de Déu que li havia encarregat un custodi d'aquest convent que era molt amic seu i que es va ubicar en un pilar de la part dreta del cor. Gràcies a la qualitat d'aquesta obra, se'l va endur a Pisa i en el seu convent de Sant Francesc hi va pintar un Sant Francesc descalç que els pisans van considerar una obra extraordinària. En el seu estil s'hi pot apreciar una certa novetat. L'expressió del rostre i els plecs de les robes són millors que el que havien fet fins llavors aquests mestres grecs i les seves pintures escampades ja per tota Itàlia. La pintura va millorar tant amb ell que va ser llavors quan aquest art, fins a la seva època sepultat, s'arriba a considerar excel·lent i admirable. Potser l'encàrrec fou realitzat per uns monjos de Vallombrosa per tal de situar-la a l'altar major de l'església de Santa Trinità a Florència. L'orde de Vallombrosa és un orde monàstic fundat a Vallombrosa, a la Toscana, al 1039 per Sant Giovanni Gualberto Bisdomini, nascut el 985 o 95 i mort el 1073, com a reforma observant de l'ordre benedictí i avui integrada en aquest ordre com a congregació. Els seus monjos són anomenats vallombrosins. El fundador va ingressar a l'ordre de Sant Benet al monestir de Sant Miniato al Monte de Florència. Va deixar-lo cercant un tipus de vida monàstic més perfecte i va adoptar la regla de Sant Benet accentuant-la l'austeritat i el caràcter penitencial. El silenci era absolut i perpetu, la pobresa molt rigorosa. Els monjos no podien sortir ni demanar almoina i es prohibia el treball manual. Per això havien de tenir germans llecs o conversos que s'encarregaven del treball manual. Després d'estar un temps a Camaldoli, va establir-se amb uns monjos a Vallombrosa, prop de Florència, on fundà un monestir cap al 1038. L'orde va tenir un paper important en la lluita contra la simonia i la corrupció dels bisbes i càrrecs eclesiàstics. Entre els monestirs importants hi ha el de Santa Trinità, al mateix Florència, on residia l'abat general. Recentment, però, s'ha qüestionat aquest encàrrec per la manca de referències a l'orde i a la Trinitat i s'ha donat la hipòtesi que podria provenir d'una confraternitat i que, per raons desconegudes, al segle XVI es trobava a l'església de Santa Trinità. Pel que fa a les dimensions, quasi 4 metres d'altura, cal recordar que cap al 1280 els retaules a gran escala proliferaren en les esglésies dels ordes mendicants pel fort impacte visual que exercien sobre els fidels i per la seva eficàcia com a instruments de devoció. Sabem que Cimabue va estar a Roma el 1272 i segurament va quedar impressionat per la monumentalitat de l'art paleocristià i medieval. S'ha perdut el marc original que podia engrandir l'obra uns 30 centímetres segons els càlculs del restaurador Alessandro Cecchi. Anem a fer la descripció o l'anàlisi iconogràfica. Hi veiem la Mare de Déu i el Nen entronitzats en una monumental càtedra decorada amb incrustacions geomètriques amb un acompanyament de 8 àngels distribuïts de forma simètrica. I a la part baixa, enquadrades per arcuacions, les figures de 4 profetes, els quals, ubicats en un espai més realista, porten uns textos de l'Antic Testament al·lusius a les prefiguracions de Maria i de l'encarnació de Crist. Dos d'ells, Jeremies i Isaías, miren el nen com una forma de corroborar les seves profecies. Els del centre, Abraham i David, aboquen la nissaga del Messies. Amb la seva mirada, els profetes laterals creen un triangle que té el vèrtex a la base del tron de Maria. Pel que fa a les diverses lectures i interpretacions, ens fixarem en primer lloc en aquells elements que més recordin a la Maestà de Pisa. I amb això obtindrem les influències que incideixen sobre aquesta obra, és a dir, el fil històric que engalza els estilemes. Anomenem estilemes el conjunt de trets i característiques de l'estil d'un autor, un moviment, un tipus d'arquitectura, etc. En el cas de Cimabue, dues seran les tradicions presents, la romànica
i la bizantina o grega. La influència bizantina, molt comuna en els mosaics dels absis romans, es palesa en la frontalitat i l'esquematisme de les figures, sobretot de la part superior, amb l'ús del fons daurat i els colors limitats de les robes, rígides i esquemàtiques, i el seu hieratisme, posat sever i solemne, que no deixa entreveure cap mena de sentiment. Aquest terme es va començar a aplicar a les imatges de trets durs i poc expressives pròpies de l'escultura egípcia, grega, bizantina o precolombina. No confondre amb l'escriptura hieràtica d'Egipte, nom utilitzat per Climent d'Alexandria al segle II per definir el tipus d'escriptura més senzilla i estilitzada que la jeroglífica per escriure sobre papir amb càlam textos administratius, religiosos o científics. Hieràtic també significa associat a persones sagrades, sacerdotal. Conserva els elements compositius simètrics i la iconografia dels models bizantins. Es repeteixen les imatges, el gest, les formes i els colors, i les figures estan mancades d'individualitat. Pertanyen a un espai indefinit d'una visió sobrenatural celestial, excepte les dels profetes, que pertanyen a un espai definit per unes arcuacions d'una visió històrica. És una Mare de Déu, odogètria, que assenyala el nen com a camí de salvació, i els àngels que l'envolten mantenen una total simetria cromàtica. Si no fos per la profunditat del tron i la relació que mantenen amb ell, tocant-lo a diverses altures i profunditats, es veurien sobreposats un damunt de l'altre i no un rere l'altre. En segon lloc, mirarem de destacar-ne les diferències. Certament, conserva els elements compositius simètrics i la iconografia dels models bizantins, però intenta trencar amb el hieratisme donant un caràcter més humà a les figures que es manifesta en l'expressivitat dels rostres i cerca alhora una tercera dimensió que obté amb la perspectiva que dona el tron. Fixem-nos-hi, l'artista medieval estava condicionat i sotmès a l'espai arquitectònic, els frescos dels absis, l'escultura, els capitells i els timpans, etc. Aquí, en canvi, és l'arquitectura la que sembla embolcallar la figura central i dona la sensació d'una tercera dimensió obtinguda amb una perspectiva centralitzada i una gran cavitat convexa al centre aconseguida amb la marqueteria, així com amb la línia corba del respatller i dels peus del tron. Ho podem comparar amb el tron axonomètric de la Majestat del Louvre. La perspectiva axonomètrica és un sistema de representació gràfica consistent a representar elements geomètrics o volums en un pla, mitjançant projecció paral·lela o cilíndrica. Axonometria significa mesurar al llarg d'eixos. La projecció axonomètrica mostra una imatge d'un objecte segons es veu des d'una direcció obliqua per tal de revelar informació de més d'un costat d'un mateix objecte. El conjunt dona la sensació de moviment circular, obtingut mitjançant la successió d'aureoles o nimbes dels àngels del tron, el qual sembla no recolzar-se sobre cap base, sinó sobre l'espai que obren els nínxols, cosa que dona la impressió que la imatge és transportada pels àngels. La línia corba de la base del tron pot ser vista o com un arc frontal o com una exedra en perspectiva. L'exedra, del grec, que vol dir seient a l'exterior, és un espai semicircular cobert per una semicúpula que acostuma a sobresortir del mur d'un edifici. Va evolucionar cap als absis cristians i als mihrabs musulmans. A les basíliques cristianes, específicament, s'anomena exedra el banc de pedra semicircular al fons de l'absis. I la corba del respatller dona una lleugera profunditat en la qual la Mare de Déu, malgrat la seva bidimensionalitat, no és una forma aplanada, atès que les ratlles daurades la converteixen en un volum transparent del que se n'intueix la profunditat, però encara tan immaterial com per referir-se a l'art bizantí. La importància que dona al tron li permet transportar la imatge divina a un espai indefinit. No cal dir que per damunt dels núvols
on resplendeix la llum sense ombra del paradís, i fins i tot fer-la portar per una doble filera d'àngels per conferir al tron la radiant grandesa d'un palau celestial. Aquesta visió sobrenatural està comentada històricament pels profetes que ha pintat Cimabue sota el tron. També s'observen diferències en el tractament dels rostres i de les robes. Pel que fa als rostres, estan tractats amb ombres fetes amb un trasfí, sobre un color de carnació uniforme que els atorga una certa corporeïtat que permet parlar de naturalisme, aplicat sobretot als profetes, Jeremies, Abraham, David i Isaías, i la seva cara de sorpresa davant l'aparició de la Maestà. El naturalisme i l'expressivitat d'aquests, que pertanyen a l'àmbit terrenal, contrasta amb la idealització d'àngels i Mare de Déu de l'àmbit celestial. En no poder datar l'obra amb seguretat, no es pot saber si l'expressió més dolça dels personatges celestials, com el rostre de Sant Joan de l'absis del Duomo de Pisa, obra del mateix Cimabue del 1302, pot ser influència del seu deixeble Giotto. Les robes dels personatges centrals estan recorregudes per feixos de línies daurades sobre el blau i el vermell que descriuen les arestes dels plecs. No utilitza les típiques estries en forma d'espines com un disseny merament abstracte sobre la superfície de la pintura, sinó que relaciona els realços daurats amb els plecs i arrugues reals de les vestimentes. Les ales dels àngels, per la seva banda, despleguen els diferents colors de l'arc de Sant Martí. La seva minuciositat, també aplicable a objectes i personatges, respon a una mena d'horror vacui, literalment por al buit. Descriu el fet d'omplir tota la superfície d'un espai en una obra d'art amb algun tipus de disseny o imatge. Aquest terme, el d'horror vacui, sol associar-se al crític italià Mario Prats, que el va utilitzar per descriure l'atmosfera carregosa i desordenada del disseny d'interiors a l'època victoriana. Sol aplicar-se al luxe ostentós de l'art bizantí, a la decoració islàmica i, en general, a l'estètica barroca de qualsevol època. Defineix un espai més profund i complex al voltant de les seves figures. Interessant l'ús que fa de la línia per a construir espais al voltant de la Verge i davant d'aquesta. Les plataformes que hi ha sota els seus peus i els àngels oblics creats pels braços del tron arquitectònic sobre el qual descansa, insinuen certa preocupació per la perspectiva, encara que també generen algunes ambigüitats especials. En quin pla, per exemple, es troben els profetes de l'Antic Testament situats sobre el tron? Hi ha en aquesta obra un tema doctrinal. Els arcs de la zona baixa formen com una mena de cripta que al·ludeix als temps en què la revelació era encara una veritat encoberta. I el gest dels àngels es pot interpretar tant en el sentit d'un recolzar-se sobre aquesta base com en el d'un aixecar a partir d'ella el tron dogmàtic de la Mare de Déu. Tot i que conserva la capacitat de l'art bizantí per abocar la naturalesa transcendent del diví, fa més observable l'encarnació de Déu en Crist a través de Maria gràcies a l'èmfasi atorgat als fenòmens observables per l'home. Malgrat no saber amb certesa qui va poder encarregar aquesta obra, tot i la gran probabilitat que fos la confraria florentina que hem citat, en comparar l'obra de Cimabue amb la del maestro de la Santa Àgata, amb la qual es porten pocs anys, ens podem preguntar a què responen els canvis que introdueix Cimabue a la maniera greca o bizantina. Què s'esdevingué a Florència a finals del segle XIII que va propiciar un canvi estilístic? Mirem de resumir el procés històric que va viure Florència al llarg del segle XIII. La República de Florència era una entitat política sorgida en el segle XII, vertebrada per la ciutat de Florència, independentitzada de tota altra jurisdicció i regida inicialment per cònsols. Alhora que la independència inicià la seva expansió territorial a expenses dels feus que l'envoltaven. L'any 1197, Florència promogué la Lliga Güelfa Toscana Antiimperial, però des del 1215 la lluita entre Güelf i Gibelins
esclatà a l'interior de la ciutat, on s'havien establert nombrosos nobles gibel·lins del comtat de la Toscana. Els güelfs i els gibel·lins eren les dues fraccions que defensaven respectivament el papat i el Sacre Imperi Romà en el conflicte que van mantenir el centre i nord d'Itàlia durant els segles XII i XIII. La lluita pel poder entre el papat i l'imperi tenia els seus orígens en la disputa de les investidures al segle XI, conflicte entre l'Església i les monarquies europees que es disputaven l'autoritat de nomenar o d'investir els càrrecs eclesiàstics. L'enfrontament principal començà el 1075, quan l'emperador Enric IV convocà el sínode de Worms per a destituir el papa Gregori VII. Va derivar en gairebé 50 anys de guerra civil a Alemanya i Itàlia. La controvèrsia fou resolta pel concordat de Worms el 1122. Els noms de les dues faccions probablement tenen els seus orígens en la batalla de Weinsberg el 1140, en la que es van enfrontar les cases rivals Welf de Baviera i Hohenstaufen de Suàbia. Segons aquesta tesi, els Welfs haurien entonat el nom de la seva casa com a crit de guerra, mentre que els Staufen haurien cridat el nom del seu castell, Waiblingen. Però a l'oïda d'un italià, la pronunciació dels dos noms equivaldria a Wels i Waiblingen, de manera que Welf i Gibellino serien la forma italianitzada dels noms alemanys. Cal fer notar que ambdós termes no van ser usats fins als voltants del 1250 i encara aleshores només a la Toscana, on es van originar, essent els termes partit eclesial i partit imperial els més estesos. La lluita entre ambdues faccions pel poder conforma la història florentina durant els segles XII i el XIII. El 1266 la burgesia va obtenir els mateixos drets que l'aristocràcia, el que es va plasmar en la Constitució del 1282. L'estament mercantil ric havia aconseguit el poder i va crear la senyoria dels priors, magistratura constituïda per representants dels gremis majors. Els ordenaments de justícia del 1293 sancionaren la situació. Varen consagrar el poder de l'alta burgesia i nobles i gremis menors restaren marginats del poder. S'iniciava així el domini dels gremis majors i un procés d'aristocratització de l'alta burgesia. Serà, doncs, aquesta nova realitat sociopolítica la que començarà a codificar Cimabue. És per això que se'l considera l'iniciador del moviment que, partint de la manera greca, el bizantinisme, va introduir un seguit de nous elements, la recerca de la tridimensionalitat, la humanització, el naturalisme, més acord amb la societat de la Florència de l'època. Bona prova del caràcter innovador de la seva obra la proporciona la menció que en fa Dante a la Divina Comèdia, el Purgatori, capítol 11, versets 94-96. Diu, creia Cimabue ser el primer en la pintura, però ara té Giotto aquesta primacia fins al punt que s'ha enfosquit la fama d'aquell.